S'ha concedit a Montserrat Espallar del Barceló, que és de Terrassa, i sota el títol, sota el pseudònim Jordi Duroy, ha presentat la narració Els anys romputs. Se li fa entrega del guardó. Primer de tot, jo vull donar-vos les gràcies per aquest premi. És el primer premi que m'ha premiat una obra literària. També és bé que és el segon certamen al qual em presenta, així que puc estar ben contenta. Una de les coses que jo vos volia dir, aprofitant l'oportunitat que m'ofereixen els organitzadors d'aquest certamen de Ploma de Ferro, és que jo fa 20 anys que escric, 20 anys que m'estic formant amb el difícil ofici d'escriure i per tant és un reconeixement que per aquesta circumstància valor tantíssim. Una altra cosa que també vos vull dir és que tot el que jo escric, narracions, conte i fins i tot una novel·la que he acabat recentment, està inspirat en Mallorca, amb ambient mallorquí, amb personatges mallorquins, que és el lloc on jo vaig viure durant 10 anys de la meva vida, des de l'any 87-97, i crec que em van marcar moltíssim. Van ser 10 anys de la meva vida, que penso que són els més intensos de la meva vida professional i personal, i no sé si aquest és el motiu principal que fa que tot el que escrigui sigui de Mallorca, però aquesta és una certesa que és així i vos ho volia contar. Des de la península, amb la distància que em proporciona el temps i la distància geogràfica, m'imagino la vostra illa sempre dins una bombolla o dins d'una bimbolla, com diríeu altres, amb aquesta paraula tan sonora vostra que m'agrada tantíssim, i darrere de cada espadat, darrere cada roquisada, darrere cada poble, m'imagino sempre una història, i qui diu una història, mil històries. I penso que en part això és perquè la distància, tant en el temps com en l'espai, magnifica els records i els fa moltes vegades tornar excelsos. I no hi ha més paradisos que els perduts, com diu en Llorenç Villalonga Bern, que les coses que estan perdudes. I per mi Mallorca és el meu paradís perdut. I aquesta és la primera justificació que penso de la meva obsessió per la vostra illa. L'altra justificació és que crec que literàriament parlant i intel·lectualment parlant jo vaig madurar aquí, en els meus anys de la joventut, que coincideixen amb els 10 anys que jo vaig viure aquí, i encara que jo ja tenia una certa formació de literatura, aquí vaig conèixer referents literaris vostres que per mi van ser molt importants, com en Miquel Àngel Riera, en Llorenç Villalonga, en Blai Blonet, i gent de més cap aquí, com en Vilma Esquida o en Josep Carles Llop, i sobretot en Miquel Àngel Lleuger, que per mi ha estat un gran, penso que és un gran poeta vostre, un gran mestre de la connotació, i us ho volia dir aquí i volia destacar-ho. D'en Riera vaig aprendre, i vos ho volia contar, sobretot a dominar l'arquitectura de la frase i la capacitat que ell té de dilatar al màxim la seva capacitat amb oracions subordinades i subordinades a subordinades, amb una gran mestria aconseguint que la frase no decaigui com ho faria un arquitecte. I d'en Llorenç Villalonga vaig entendre què és la literatura. Per ell la literatura no és un reflex de la realitat, sinó un examen de l'existència, i aquest va ser un gran aprenentatge que jo he seguit sempre. Així he concebut aquesta història que nom Els anys romputs, d'un personatge, i una història que me va contar un amic meu del Pla de Mallorca. És la història d'un personatge, la Xisca, duita a una situació límit, i en aquesta situació límit ella adopta una situació, una decisió extrema. En això estaria complint i en això estaria seguint fidelment els principis de Llorenç Villalonga. Quan vaig tenir les mans aquest conte, vaig tenir clar que la volia enviar a un certamen literari per una circumstància que he viscut recentment i que també, si m'ho permeteu, breument us la volia explicar. Recentment vaig acabar una novel·la, la vaig enviar a diverses editorials i només vaig trobar ressò, edició 62, perquè va anar a caure en mans d'una responsable editorial, i que era una manacorina, casualment a Catalunya, vivint a Catalunya, que es va entusiasmar en l'obra i em va fer adonar d'una circumstància que jo no n'era conscient. I em va dir, no només escrius de Mallorca, sinó el teu públic és a Mallorca, m'ha agradat la història, però perquè l'entenc i l'he vist de prop. Gràcies a aquesta reflexió, penso que ara soc aquí i vaig entendre que el meu públic estava aquí, encara que vinc d'una altra terra.
Llavors, doncs, res més, vull també, si m'ho permeteu, donar les gràcies a dos grans lingüistes vostres que m'han ensenyat moltíssim, com són Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll, autors del Diccionari Català Valencià-Balear. Ho vull fer en aquests moments tan difícils de la nostra llengua, no? Perquè la seva obra ha estat importantíssima per mi i penso que per tots els autors que ens sentim compromesos en el català i sense el qual jo no hauria pogut aprendre tota la varietat lingüística del nostre idioma. Per mi ha estat una veritat inventari lexicogràfic i etimològic, una gran joia de compendi terminològic que no va fer el meu paisà, en Pompeu Fabra, no? Més dedicat a tasques de normativització, i us ho volia dir. I res més, permeteu que dediqui aquest conte a ma mare, que va ser qui em va iniciar amb el tema de la lectura i gràcies a la qual m'he pogut guanyar, més aviat m'ha guanyat la vida amb la literatura, i al meu pare, que va ser escriptor també afeccionat i em va ensenyar les primeres regles d'estil. I ara, si vos pareix, vos llegeix un principi de la meva història, que es diu, com vos he dit, que nom els hem romputs. Va dir-me t'estim. Fa 6 anys que en Bartomeu va dir-me t'estim i després va fer-me un petó amb saliva que pareixia aigua de mar. I va ser aquella forma breu de dir-m'ho amb un to agradós, tal volta aclaparat que em va repinyar una llàgrima. Qui sap si va ser en aquell instant que per primera vegada em va venir al camp la Dolors Cervera, com una ombra en percaça del que seu. Només amb el temps vaig aprendre a esvair aquelles imatges de la dona legal enfallonida que m'assetjaven quan en Bartomeu i jo ens allitàvem. A Palma cortejava la primavera i el cel s'endomassava de blaus mironians. Fa 6 anys que en Bartomeu Alobà va dir-me t'estima amb els llavis fluixos i la veu lliscadissa. Vagarejava el mes d'abril i aquelles hores tardanes del vespre la humitat estovava les cases, les robes, els cossos, com si se'n veu el plor del dia que mor. La pols boirosa del vespre s'enfilava dalt els arbres i els fanals del passeig del bord embolicaven els carrers de llum llanosa. Des de les balconades es traslluïen les vigues postrades a través de vidres emplomats als puntals de fusta. En Bartomeu va dir-me t'estim i la sentor àcida dels estornells va travessar-me com un esplet de ganivetons. Ahir, per primer pic, després de molt temps, vaig resar un parenostre ben resat amb totes les síl·labes ben cantades. La creu de la terminoleta de nit va ser com una inspiració. Era tard i orejava. I a través dels finestrons vaig enfilar a la vista en el Pontàs, la roca de l'art que creix enmig de la mar de Santanyí, entre naus sotsobrades i el cementiri dels negats. L'aigua muntava la pedra aglopades i escarbotava els forats. Eren més de les 9. I ara vos deixo en aquest punt perquè continueu altres i espero que vos agradi i vos reitero de nou les meves gràcies i fins ben aviat o fins molt prest, com diríeu altres. Gràcies.